L'aigua, on la podem trobar? El nostre planeta es diu Terra, però gairebé les 3/4 parts de la seva superfície estan cobertes d'aigua. Per tant, l'aigua és un element molt abundant a la Terra. Per això també l'anomenen el planeta blau. Aquesta aigua la podem trobar a diversos llocs i en els seus diferents estats: sòlid, líquid i gasós. La podem trobar als oceans i als mars, que contenen aigua salada, als rius i als llacs, que són d'aigua dolça, a sota terra, on l'aigua es mou i surt per pous, fonts i brolladors, als cims de les muntanyes i als pols, on hi ha aigua en forma de neu i gel, o als núvols, on es troba en estat gasós i torna a la terra en forma de pluja. Però hem de pensar que de tota l'aigua que hi ha a la Terra, només un 3% és dolça. És a dir, que si en féssim 100 parts, com en aquest quadrat, només 3 ens les podríem beure. Per això hem de tenir molt i molt en compte que l'aigua és un tresor.